Perdona. Sí. És aquí el càsting de Mare Empresària Casual? Sí, és aquí. Va, perfecte. Gràcies. És que hi havia tantes portes que m'he perdut. Merci. Hola. Hola. T'has d'apuntar, Em vaig apuntar a on? Amb el mòbil. A l'aplicació. D'acord. Gràcies. A les 12... Em sones d'alguna cosa. Sí, tu també em sones. Però ara no caic. Tu vas fer el càsting de mare esportista. No, jo al càsting de mare esportista no vaig anar-hi, no. Ai, no ho sé. Pot ser que ens veiéssim al càsting de Mare Zen? Sí, aquell que havies de fer com una mica de ioga i tal? Sí. Exacte. Sí, Mare Zen. Què tal, tot bé? Sí? No em van agafar. Molt bé. A quina hora us havíeu apuntat? Em vaig apuntar online a les 12. Actriu en conserva? Sí, jo. Molta merda. Adéu.